Xocolata i contes, xocolata i contes, xocolata i contes, contes i cançons. Xocolata i contes, xocolata i contes, xocolata i contes i cançons. Hola, bon dia, bona tarda, bona nit. Bon dia, Cristian, bon dia, Noé, Olga, Samantha, Diana, Quetzal... A veure qui més, Santiago... Qui més ens falta? Bon dia, Cristian. L'Àngel ens falta. Ens falta bon dia. Feliç dia de Sant Jordi a tots. Està arribant. Mira quants llibres que tinc. Molt d'amor. Llibres d'endevinalles, llibres per llegir, una novel·la... Tinc molts llibres. Ostres, quin llibre t'han regalat? Mitologia dels Països Catalans. Impressionant, Noé. Te l'han regalat avui, no? Sí. Molt bé. Me l'han regalat una horeta. Digues, Noé. Tot i que a mi me l'han regalat fa una horeta. Jo he regalat 3 llibres, un aquest. Tots els nostres, Helena. Molt bé. És el llibre de la Maria del Pau Gené. Perfecte. A veure qui m'ha regalat llibres. Molt bé. Des de Mallorca. Ja us han regalat llibres també per allà? Esther, t'han regalat ja un llibre? Sí, mira, m'han regalat un diccionari d'anglès, m'han regalat una novel·la de Josep Maria de Segarra i després una altra novel·la. És a dir, que tinc lectura, molta lectura, I és que avui és un dia especial pels llibres i també per als animals fantàstics, les bèsties fantàstiques, que sí, Cristian? Home, i tant, per tots els éssers imaginaris humans, per tots, Avui és un dia especialíssim, és el millor dia del món. Mira, veig que la Quetzal té un llibre també. Què t'han regalat? Quetzal? Ja des de Mèxic? Me l'ha regalat la meva mama per Feliç Sant Jordi. Molt bé. Oh, en Babà. M'encantava a mi en Babà de petit. Sí. Bona tarda. Hola, Àngel. Hola, Àngel, benvingut. Hola, com anem? Estàvem preguntant quin llibre ens han regalat o quin llibre hem regalat. Ah, molt bé. Voleu que us... Espera, l'he d'anar a buscar per allà. Ara vinc. Ah, molt bé. Nosaltres ens hem regalat un llibre aquí al casal. Hem fet una reimpressió. Un llibre d'història del casal. Molt bé. Aquí està arribant ell. Perfecte. A veure. Oh, què més? Diana, des de Diana? Oh, la Gemma, hola, Gemma! A veure, Gemma? Estem parlant de quins llibres hem regalat o ens han regalat. A veure qui més té. Gemma, tu? A veure quin llibre més maco. Aixeca, Biel, per favor. No anem petits. Ens l'està ensenyant. Genial. Molt bé. I què tal aquest llibre? Tom, a veure qui és l'autor. T'estan fent preguntes, Biel. Deixa-la estar, no passa res. Però és un llibre molt interessant, Sí, li agrada molt a Mancàs i aquest l'hem trobat en català i mira, ara ja s'ha llegit avui en un moment. Ui, molt bé, perfecte. El que passa és que està molt tonto i tímid. Biel, deixa d'enfilar-te sobre el sofà, sisplau. No passa res. Ens escolta. Hola! Hola, i quin llibre t'han regalat a tu? Busca. Ves-la a buscar tu, doncs. D'acord, jo me'n vaig a buscar. Molt bé. Samantha, benvinguda. Jo, Àngel, m'ensenyaria de portar el llibre. Estava buscant el llibre, Ara us ensenyo, mireu. És aquí. Aquest es diu La llei de l'hivern. Premi Josep Pla d'aquest any, de la Gemma Ventura. Ah, mira tu, La llei de l'hivern. Molt bé. Aquest és el que t'han regalat a tu? Aquest és el que m'han regalat avui. I el que jo he regalat a la meva dona és aquesta altra. Molt bé. No sé si el llegiu bé.
Azami, el club de la Mitsuko. Molt bé, perfecte. No sé, ja us ho explicaré primer. Ja ens explicaràs. Molt bé. I tu, Olga, t'han regalat algun llibre o t'has comprat? De moment encara no m'he comprat cap llibre. Val. A veure si vaig Encara hi ha temps, Encara hi ha temps. Roses sí que me n'han regalat. I vosaltres us han regalat alguna rosa? A mi sí. A mi també. El casal m'ha regalat una rosa. A mi també una. A mi m'han regalat una. Jo també. A veure, i aquí també tenim un altre llibre. La bola de què? La bola de drac! Ostres, impressionant aquest llibre també. Molt bé. T'agrada la bola de drac? T'agrada la bola de drac? Digues que sí. No et veuen al cap. Tu entens que no et veuen. Digues sí, que et veguin la cara. Digues que sí. Molt bé, molt bé. Doncs, si ja hem fet aquesta petita ronda, a veure quins llibres ens han regalat, quins llibres hem regalat nosaltres. Quin llibre que t'han regalat? A veure, qui més? Qui més? Jo. Digues. Quin llibre? Algú més? Bé, doncs no passa res, perquè després podeu intervenir i dir «Ai, mira, no me'n recordava, tinc aquest llibre». Què et sembla, Noé? Podríem començar amb el tema, que avui és no només el dia de Sant Jordi, el drac aquest ferotge, sinó també els animals i els éssers fantàstics. Què ens portes per escoltar i per cantar? Una cançó que em sembla que coneix tothom, que tothom ha cantat alguna vegada, tant els grans com els petits. I parla d'un drac que es deia Puff. Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Era un drac màgic que vivia al fons del mar, però el sol s'avorria molt i sortia a jugar. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Es trobaven a la platja, tot jugant de sol a sol. Tots dos van preparar un viatge molt llarg. Volien anar a veure el món, tot travessant el mar. Ajudeu-me! Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Quan hi havia tempesta, ho arreglaven molt bé, enfilant-se a la cua d'en Puff, vigilava el vent. Nobles reis i prínceps s'inclinaven al seu pas, i quan en Puff va fer un crit, els pirates van saltar. Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Els dracs viuen per sempre, però els nens es fan gran. Va conèixer altres jocs del món que li van agradar tant, que una nit molt trist i grisa el nen el va deixar, i els brams de joia d'aquell drac es van acabar. Era un drac màgic que vivia al fons del mar,
per això sap plegant el seu llarg coll, el drac es va allungar. Semblava que estava ploguent quan es va posar a plorar. Tot sol, molt trist i molt, el drac es va allunyar. A poc, molt lentament, el fons del mar. Era un gran marí que vivia al fons del mar. Per això s'avorria molt i sortia a jugar. Era un gran marí que vivia al fons del mar. Per això s'avorria molt i sortia a jugar. Molt bé, Noé, és que els dracs també necessiten jugar, les bèsties fantàstiques també necessiten entretenir-se, compartir, és molt important això, que sí? Clar, molt important, tots hem de jugar, tots hem de compartir, tots hem de cantar, tots hem de fer xocolata i contes. Exactament. Molt bé, molt bé. No sé si algú de vosaltres té algun animal fantàstic a prop de casa per jugar i per compartir. Potser sí, no sé. Però sí, l'Olga que en té un perquè el té en forma de conte, que sí, Olga? Sí, sí, tant, en forma de conte. Molt bé, aquí el tenim, el conte. Perfecte. Doncs bé, el conte que us explicaré ara porta per títol El drac de l'estany i és un conte basat en la lletra de la cançó El monstre de Banyoles que va escriure el Toni Jiménez l'any 85 arran de la llegenda del monstre de Banyoles. I també els dibuixos que veureu a continuació són il·lustrats per la il·lustradora Cinta Vidal. Molt bé, doncs comencem. Passa pàgina. Heus aquí que ens ho diu la història d'un vell poble que hi habitava un monstre fa molts anys. Passa pàgina. Diuen que treia foc per les orelles i per la boca, pel nas i pels queixals. Passa pàgina. És el Mom-Mom, el monstre de Banyoles, que man, que menjava persones, oi tant. És el Mon-Mon, el monstre de Banyoles, una per dia sense fer terrabastall. Com veureu, tenia tanta gana que se'n passava els bous de 3 en 3. I els cavallers, que amb ell volien brega, se'ls endrapava com qui no menja res. I la gent de tota la contrada, un tracte amb gràcia amb ell varen signar. Espera, que se m'ha anat a mi, ara. Ui, perdoneu. Ai. Soc jo ara, la que no funciono. F5. Gràcies. Ara. Ai, Estel! Deixa'm! Què més passa, Olga? I la gent de tota la contrada un tracte amb gràcia amb ell varen signar, donant-li cols, patates i albergínies perquè aquell monstre es tornés vegetarià. Mama, jo també vull anar. És famós el poble de Banyoles i és que la vila és coneguda arreu. Pel famós monstre i pel seu bonic estany i pel tren Pinxo, un tren ben especial. Molt bé, així que aquest drac... Contat ja s'ha acabat. Molt bé, així que al final aquest drac es torna vegetarià?
Sí, es torna vegetarià al final. Mira que bé, i deixa de menjar-se els animals i les persones del poble. I les persones del poble, sí. Molt bé. Doncs, escolta'm, aquest conte és molt maco, perquè segurament que tots coneixem algun animal fantàstic, que sí? A Catalunya n'hi ha molts animals i éssers fantàstics. Algú de vosaltres en coneix algun? A veure, Catzal, tu en coneixes algun d'animal fantàstic? No. El drac de Vilafranca. El drac de Vilafranca! Ostres, i com és aquest drac? És un drac amigable? No. No, per què no? Perquè no és viu. Ah, va, però té algun amic, així, de fantasia. Una niña que está en... Dos niños que están en Inglaterra. Foc als queixals. Sí. Treu foc pels queixals, aquest drac? Mira tu. Ah, a veure, aquest drac. Uau, impressionant. Molt bé. I tu, Cristian, coneixes algun drac? No. A veure, no et sentim. Silenci. Has d'activar el micro. Val. Ha desconnectat l'ordinador. Ara? Hola. Hola. Ara sí. De quins animals i éssers fantàstics tenim a prop de casa? Aquí a prop de casa molts. Començant per la meva família. I per vosaltres, també. Ui, sí, tant. A la nit ens transformem, o a la tarda, o al migdia, a vegades de matí també, Sí. I tant, però són fantàstics en tots els sentits. Perfecte. Aquí a l'Equador tenim uns éssers fantàstics molt reals, que són les muntanyes. Sí, les muntanyes són déus que s'enamoren entre elles. Quan estan nevades, perquè són volcans, quan estan nevades és que han passat una bona nit. Ostres, quina bona història. Sí. Molt bé. Perfecte. Per allà, Gemma, per Anglaterra, algun animal fantàstic? Quin animal fantàstic coneixem aquí a Anglaterra? No et sento, t'acosta't, Biel. Biel. Va, Biel. Explica't. No et senten, Biel. Acosta't i digue-ho. No passa res. Mira, ja s'ha amagat. No és greu. I a Colòmbia, mireu a Colòmbia. A Colòmbia què? Quins animals fantàstiquics hi ha a Colòmbia? Mira, quina vergonya que em fas. A veure. Ostres, estan fent el Sant Jordi. A veure, mira, aquí veig alguns animals fantàstics, Em sembla que n'estan fent uns en paper. Molt bé, doncs, escolteu-me, en tenim un petit recull d'alguns animals fantàstics. Santiago? Sí, clar. Ara en veurem uns quants més. Aquí potser encara ho veureu, aquí tot tenim un drac fantàstic, que té una gana impressionant. No es satisfà mai. I menja de tot? Menja de tot. Ovelles, vaques, nens. Molt bé, anem a veure... Aquí hi ha un nen al Roque que se'l va menjar el drac l'altre dia. Hem de tenir compte a vegades amb els dracs perquè, clar, quan tenen gana mengen el que hi ha més a prop. A veure. A veure. Aquí m'estan ensenyant un animal fantàstic. Mireu. Mireu. Oh! És un hàmster. I aquest animal fantàstic té nom? ¿Cómo se llama? Suavito. Ah, bé. Sembla que és un animal amigable, Es diu Suavito. Santiago, si pots enfocar. Suavito, sí, es muy suavito, ¿verdad? ¿Lo qué? ¿Quieres venir?
Per mostrar. A veure... Oh, Roque. Aquí està. Mira, aquí I està com el se Roque. porta, El Roque. Suavito? Com es porta? Com El es porta? suavito del Roque. Roque. Aquí està, mira. És un hàmster? Sí. Sí, sí. Ah, nosaltres també en tenim un. A veure, ves? No sé si sortirà Molt per això. fantàstic, eh? A veure, es veu? Sí, sí, ara... Ai, que maco. Molt bé. Molt bé, molt bé. I allà, Emma, vosaltres també en teniu un d'animal fantàstic? No, Biel, veniu aquí, sisplau. Ja li dic jo. Molt No, bé. Biel. A veure, com es diu el vostre animal fantàstic, Gemma? Biel, com es diu el vostre animal? Vine aquí, per això. Perdó. Com es diu? Patufet? Es diu Patufeta. Ah, Patufeta, perquè és petita. Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs nosaltres havíem fet un petit, però molt petit recull d'alguns animals fantàstics. A veure, Santiago? Vejam. Vejam aquests animals fantàstics. Ara, Esther. Passem la primera pàgina. Molt bé, mireu, el peix Nicolau. Aquest peix, d'acord? A vegades diuen que són sirenes, aquest peix, però el peix no canta, les sirenes sí que canten. Els mariners tenen por de trobar-se'l, perquè si els miren als ulls, diuen que se'ls tornaran tots els cabells blancs. Aquest peix és fantasiós, igual que les sirenes. No sé si alguna vegada heu vist una sirena o el peix Nicolau. Alguna vegada n'heu vist un? Em sembla que el Cristian, que se li han tornat una mica els cabells blancs, n'ha vist un. Jo també, que en tinc uns quants aquí. Doncs bé, Sí. sí, Alguns n'he vist, sí. clar. Sí, jo també, així Però he que sobreviscut. Jo mai n'he vist un. no n'has vist mai cap, clar que no. Bé, però sí, compte, perquè si veus el peix Nicolau, començaràs a tenir els cabells blancs com en Cristian i jo. Compte a la platja, perquè aquest peix, té cara de El bona Noé crec que també n'ha vist algun, Sí, jo el vaig tocar un i també tinc cabells blancs. La barba, més que res, sí. Molt bé. Després en tenim un altre que, no sé, la següent pàgina. Molt bé. Aquest em sembla que ens l'heu d'explicar vosaltres, Noé o Àngel, no sé. Jo els conec, els mineirons. Tenen molts noms, mineirons i altres milers de noms. Són follets petits, però tan petits, que hi caben en el canut de les agulles. I diuen Ostres! que en un canut d'agulles hi caben aproximadament 1.000 o 2.000 mineirons. Els mineirons són bons i dolents. Si tu destapes el canut dels mineirons, surten i et demanen ràpidament de treballar. Volem feina! I si no els hi dones feina, et donen problemes. I la qüestió és de que vagin fent. Diuen que han mogut pedres de muntanyes, que han fet collites increïbles, que han ajudat els sastres. Però això sí, només a la bona gent. I quan acabin, ràpidament has de donar l'ordre que tornin al canut, perquè si no fan moltes malifetes. I els Ostres, que entremaliats, no? tots els Pirineus. Super entremaliats, aquests mineirons. Sí, però Bé, fan tenim molta feina. Digues, Noé, perdona. No, que dic que fan molta feina. És a dir, que si algun dia heu de canviar una muntanya de lloc, heu de construir una casa, els mineirons ho fan en un moment. Els deures d'escola no, Aquestes no els fan. Molt bé, tenim aquí el drac de Sant Jordi, també un animal fantàstic. No sé si el coneixeu. Algú el coneix, l'animal, el drac? Jo,
Ai, explica'ns el drac, explica'ns què ens pots dir d'aquesta fera ferotge. Doncs és gran, és verd i té uns queixals molt filosos. Uau, Punxeguts. i punxegut. I posada la cara del poquet. La cara no, senyora. I treu foc als queixals. Què saps de la llegenda de Sant Jordi? Que de la llegenda de Sant Jordi que li donaven animals al drac. Quan ja no va haver animals, van decidir donar-li persones i li va tocar la princesa. I llavors va venir Sant Jordi i va matar el drac. I la sang que va caure del drac se va convertir en un roser. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs mira, la Quetzal ens ho ha explicat perfectament, això, Ens ho ha explicat perfectament. Molt bé. I després què va passar? Sí, què passa? Ui, Ai, ja t'he fet despistar. en tenim un altre. Sí. Què passa després amb el roser? I el drac, i la princesa, i el cavaller, Quetzal, com acaba aquesta història? Es casen Sant Jordi i la princesa? Oh, Dios, no és. Sant Jordi arranca una flor del roser, una rosa del roser i li regala a la princesa. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs aquest és un altre animal i ésser fantàstic, que no només el celebrem a Catalunya, després us explicaré quins altres llocs és molt popular aquest cavaller misteriós, que es dedica té com a professió matar dracs i monstres. Seguim, a veure quin altre animal tenim o quin ésser fantàstic ens toca. La dama blanca, diu que és un esperit que a les nits se'l veu caminar per les zones dels pobles i els camps, d'acord? I veieu que és com una nimfa, té ales de papallona, d'acord? I atenció perquè aquest animal surt de nits, I bé, no sé què passaria si me'n trobés un, però existeix i bé, és un altre ésser fantàstic que podem trobar a les zones rurals, als pobles i als camps. Després, un altre en tenim, em sembla. Aquesta te l'has d'explicar tu, Cristian. Puigmal. Sí, Puigmal. M'ha fet gràcia per allò que us deia, que aquí a l'Equador les muntanyes tenen vida, més que són volcans. Doncs nosaltres a Catalunya també tenim un Puigmal, que és el guardià de les muntanyes de la Vall de Ribes. Se'n deia tradicionalment amo i senyor, i va quedar petrificat en forma de muntanya. Se'l descriu sempre vestit de neu i se'l considera el protector d'arbres i animals que defensa de les agressions de la ciència, fa falta ja. I doncs això us vam dir ara, a mi em va fer molta gràcia saber d'en Puigmal. Mira tu, que interessant, no? Aquest guardià de les muntanyes. Tots hauríem de ser guardians de les muntanyes, que sí, Cristian? I tant, i tant, i tant. I tant que sí. Tenim alguns, Quetzal, Iàlix també. I a mi em sembla que l'Àngel també és un bon guardià de les muntanyes, que sí, Àngel? Mira, us diré que jo visc en un carrer que es diu carrer Puigmal. Ah, mira! Ostres! Així que sí que en tens cura, Sí. Molt bé, Àngel. Jo us volia explicar una mica els mineirons. Mineirons, tal com ha dit en Noé, són com una mena de fullets molt petits, són els més petits de tota la col·lecció de fullets que hi ha,
I una vegada estava jo perdut per allà a la muntanya, havia anat d'excursió amb una colla, i em vaig mig perdre per allà. I aleshores, no us ho creureu, però em vaig trobar amb un. I em va explicar doncs, que també ell estava perdut ja feia molt temps i que feia una mica de tot, que li agradava doncs, treballar amb tot, i tal com deia en Noé, doncs, de vegades se li encarregaven coses, de vegades trobava feina per aquí i per allà, de vegades ell mateix per opció pròpia decidia canviar una muntanya d'un lloc a l'altre i aquestes coses, no? I jo li vaig dir que me'n dedicava a cantar i ell va dir, doncs mira, tinc una cançó, el que passa és que cantava d'una manera una mica estranya. Vaig intentar passar tota la cançó i si voleu us l'ensenyo, però és una mica complicada, Deia així, diu. Deia, jo soc minairó, visc perdut en aquest bosc, mai no puc estar aturat, soc feliç, feinejar. Jo soc un minairó, visc perdut en aquest bosc, mai no puc estar aturat, soc feliç en feinejar. I després deia, jo tinc 5 fills petits, 5.000 amics petits, i 5.000 dits petits. Per 5 petits. Vols préssecs grocs, molt grocs, no dus plat gros, molt gros, i un tros de broc, molt groc. Quan porta un gos, molt gros, i deia, xapa-xuxus i pantraus, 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 i diu, jo soc un minairó, visc perdut en aquest bosc, mai no puc estar aturat, soc feliç en feinejar. Soc un minairó, visc perdut en aquest bosc, mai no puc estar aturat, soc feliç en feinejar. Jo tinc 5 fills petits, i 1.000 amics petits, i 5 dits petits, fan xics per 5 petits, vols préssecs grocs, no dus plat gros, molt gros, i un tros de broc, molt gros. Quan porta un gos, molt gros, xapa-xuxus i pantraus, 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 xapa-xuxus i pantraus. Amb uns canvis de tons i uns canvis de tons. Quants podríem portar dins una butxaca? En podem tenir algun? En podem trobar algun dins la butxaca d'aquests llets petits i fantàstics? Mira, és que n'hi ha a mils, perquè, tal com deia també en Noé, doncs, poden viure dintre d'una capsa, un tub d'aquells d'agulles, d'aquells de fusta o de metall, així. I allà dintre, doncs, s'hi amaguen i poden haver, doncs, mils, allà, no és exagerat. Llavors, sempre treballen en grup, sempre s'ajuden uns als altres i van fent. Aquest perquè estava perdut i no trobava el camí, i no sabia on era ni res de res, no? I vivia, doncs, allà al costat d'una soca d'una altra. I em va explicar això, i em va cantar aquesta cançó. Jo després la vaig deixar perquè et deien que si t'agafen com amo, doncs és de lo pitjor que pot haver. Perquè si després no els hi dones feina, ells s'enfaden i te fan les 1.001. Sí que tenen mal caràcter. Sí. Molt bé. Sí, complicat. Ostres, i tant. No sé, em sembla que el sector de ciència avui el tenim enregistrat. En Roger ens en va deixar fa un temps i penso que podríem pensar, a veure, què havia pensat en Roger per la ciència i els dracs i els animals màgics. Aviam, sentirem la veu de la ciència. Exactament. Vinga, deixem la veu de la ciència. Molt bé, i la ciència, què ens diu la ciència? És difícil la ciència. És difícil el tema de la ciència avui? Avui és difícil. De fet, avui el tema que dèiem era de parlar dels alfabets i les lletres, oi? Ostres! Doncs hem fet alguna cosa de lletres, però clar, els de ciències ens agraden més els números.
I aleshores, ara comparteixo la pantalla, i aleshores el que us explicaré és com... Per què tenim els números que tenim? Perquè les xifres les escrivim com les escrivim. Amb els alfabets també hi ha història, Però bueno, el que dèiem, som de ciències, ens agraden més els números i em penso que és una cosa curiosa que us pot agradar. Hi ha algun micro, diria, que fa un soroll blanc. Em sembla que és el del Christian, potser? Vinga, doncs, anem a passar les diapositives. Si passen ara. Doncs bé, com us deia, hi ha els números i les lletres. Tenim els números, que sabem com s'escriuen, no? L'1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i el 0. I amb aquestes xifres el que aconseguim és escriure tots els números que volem. I amb això podem anar mirant. Tenim els números romans. Antigament, els números com els escrivim ara no són com sempre. Els números romans no tenien, per exemple, el número 0. Era el primer, el segon, el tercer, pensaven més en ordinals. I bueno, com veieu, ho tenien complicat per escriure, perquè anaven amb pals, amb emes, anaven amb lletres, bàsicament. Després podem veure els números maies, que si us hi fixeu, en comptes de tenir una base 10, és a dir, de tenir 10 xifres, en tenien 20. Aquests són aquests palets i aquestes boletes que anaven escrivint. També hi havia els números egipcis, que veieu fins al 5, al 10 ja li feien un altre símbol i anaven fent símbols. Tots en base 10. La base 10 probablement és perquè tenim 10 dits i era la manera fàcil de comptar. Més números egipcis, perquè els egipcis van durar molts anys i van tenir diferents alfabets també, amb tema de números. A Babilònia, si us hi fixeu, arriben fins a la base 60. I això és el sistema que tenim als rellotges, per exemple, que és amb 12, no? 12 són unes quantes vegades, si multipliquem 12 per 5 són 60, i el motiu d'aquesta base és perquè si us hi fixeu al vostre palmell de la mà, tenim 12 espais entre els 4 dits, l'índex, el cor, l'anular i el petitó. I amb aquests 12 dits podien comptar fins a 12 fàcilment. Aleshores, 5 vegades 12 eren els 60, i per això tenen aquesta base. I avui dia, doncs, els rellotges, com us deia, una hora són 3.600 segons, que és amb aquesta base, un minut són 60 segons, etc. Després tenim els números perses, és a dir, hi ha molts dels perses a l'Iran, que fan servir a l'Afganistan, que fan servir altres alfabets, doncs els números també fan servir altres nomenclatures. I ara anem amb els números aràbics. Fixeu-vos el per què tenim aquestes xifres. El número 1, doncs té un angle, un sol angle. Ho veieu? El número 2, tenim 2 angles. El número 3, tenim 3 angles. És la manera de comptar que teníem. Veieu que s'assembla a la grafia que fem actualment? El número 4, doncs tenim 4 angles. El 5, igual, el 6, el 7, Tots són comptar el número d'angles. Llavors, quan escrivien sabien quin valor tenia allò. El 8, el 9, i ara, després del 9, tenim tots els números, anys més tard, va ser molts anys més tard, ja amb l'arribada dels àrabs, ja van portar un altre nombre que havíem de fer servir perquè si no, no podíem, el sistema no era complet. I és el número 0. Quants angles té el número 0? 0. D'aquí, i amb això recomano un llibre, que va ser Sant Jordi, que es diu El senyor del 0, que explica, és un llibre que em va agradar molt quan jo feia a high school, a l'institut, i explica com van determinar com podien fer un nombre que representés 0. No? Que això, doncs, antigament no se sabia, els romans, com us deien, no tenen aquest valor. I és el llibre que us recomano per aquest Sant Jordi, doncs. I això és el que us volia explicar. Espero que hagueu entès el per què tenim l'alfabet de números que tenim actualment. Fantàstic, hem recuperat una explicació que ens va fer en Roger fa un parell d'anys o potser més dels números, dels nombres i com a diferents cultures tenen diferents grafies, diferents mètodes i espero que us hagi agradat, no sé. Te'n recordaves, Christian? Fantàstic, fantàstic. Aquí s'estan movent taules encara de la fira i tot. Aviat apareixerà el nostre drac. Però sí. Teniu un drac i tot?
Tenim un drac que té sempre molta gana, és increïble. Ostres. Els nanos se'ls fica a la panxa. Menja pa amb tomàquet, també, o no? Com? Sí, menja pa amb tomàquet. Pa amb tomàquet també, segur. Una mica d'embotits també, de tot. Molt bé. Però aquest vídeo d'en Roger extraordinari, el senyor del zero. El senyor del zero. Encara que no sigui en aquest any, val Bona molt la pena. recomanació. Sí. Molt bé, i escolteu-me, avui que estem amb els animals fantàstics, amb els éssers fantàstics, qui va ser Sant Jordi realment? Aquesta és una història que també és fantàstica, que sí, no, La del drac, la de Sant Jordi. Mare! Sí, escolta'm, com és? La podem cantar molt fàcil, però m'heu d'ajudar, una miqueta. D'acord. Especialment a la tornada. L'estrofa diu així. Ara fa molts dies, ara fa molt temps, aquí Hem de posar això als coets. hi havia un cavaller, creien que era fort, i també ajudava a tota la gent. Però els hem de donar protagonisme als autors. Sant Jordi era el seu nom, no el coneixia tothom, i si tenies problemes, ell era la I solució. el drac, tio. Ha d'aparèixer el drac. Podeu picar de mans, podeu picar la taula, podeu cantar el que vulgueu. Sant Jordi era el seu nom, i el coneixia tothom. I si tenies problemes, ell era la solució. Es veu que un bon dia va arribar un drac i a tota la gent feia tremolar. Menjava ramats, ho destrossava tot. La gent tremolava, tenia molta por. Sant Jordi era el seu nom. Sant Jordi era el seu nom, i el coneixia tothom. I si tenies problemes, ell era la solució. Sant Jordi era el seu nom, i el coneixia tothom. I si tenies problemes, ell era la solució. I fins i tot deien que es volia menjar a la filla del rei i a tots els seus soldats. Gràcies a Sant Jordi això no va passar. Li va clavar la llança i el va derrotar. Sant Jordi era el seu nom, i el coneixia tothom. I si tenies problemes, ell era la solució. A l'última mà, Sant Jordi era el seu nom, i el coneixia tothom. I si tenies problemes, ell era la solució. Molt bé, fantàstic. Bé, Sant Jordi i el drac i la princesa i el llibre i la rosa i moltes coses més, no? I és que aquest Sant Jordi, no sé si és tan famós gràcies també al drac, no? Perquè sense el drac no hi hauria Sant Jordi, no? Què et sembla, Noé? A mi em sembla que no, clar, un sense l'altre. Un sense l'altre. La història ha anat canviant molt. Un altre dia podem veure dracs que no eren lluitadors, Sant Jordis que no els hi agradava guerrejar, princeses que els hi agradava la guerra, i Sant Jordis que anaven en bicicleta i llegien. Hi ha moltes versions de Sant Jordi. La que hem cantat és la més antiga que ha arribat als nostres dies. Clar, la llegenda i la tradició, i també hi ha noves versions, actualitzades, pensant el drac des d'altres perspectives, pensant al Sant Jordi i també la princesa, no? Molt bé. Santa Jordina també, Hi ha uns contes que parlen de Santa Jordina. També les Jordines, també, evidentment que sí, evidentment que sí. I la Núria ens ha preparat una manualitat que tot just el personatge central és el drac. Uau! Santiago, ho veiem? És clar,
Som-hi. Hola família, bon dia, bona tarda, bon vespre i feliç Sant Jordi! Avui, en honor a Sant Jordi, farem un drac volador. Aviam si me'n surto. Vinga, ens caldrà un full de paper de color verd. El que faig servir és el que als Estats Units en diem construction paper, que no és ben bé cartolina, però no és tan primet com un full normal de fer manualitats. Una agulla d'estendre la roba, ens caldrà un llapis, un parell de tisores, pega, pincell per la pega. Jo faig servir un rotulador negre, podeu fer servir el color que vulgueu, serà per decorar-lo, d'acord? Vinga, el primer que hem de fer sempre és posar un tros de paper de diari, perquè si no, taquem les estovalles, la mama s'enfada. Vinga, el primer que farem serà agafarem de paper, només ens en cal la meitat, només cal mig paper. Pagarem per la meitat i podem desar la meitat que no fem servir per fer-ne un altre després, si volem. La meitat la desem. Agafarem aquesta meitat, la plegarem per la meitat. Vinga, i ara dibuixarem el drac. Agafarem la pinça, la posarem més o menys així, no al mig, sinó més cap amunt, deixant un parell de dits des de la punta. Això és per mesurar on dibuixarem el cap del drac i l'ala i la cua, d'acord? Aquí farem el cap. Farem una miqueta de morro, així, el morro cap aquí, la part de la galta, ja fa. I ara des d'aquí farem, us ensenyo bé com han quedat les línies. Aquí farem l'ala com una ala com de ratpenat. Des d'aquí farem que pugi cap amunt, així. Una miqueta com mig cor hem fet aquí, veieu? I ara des d'aquí farem un paraigua. Primer li farem una corba cap avall, així. Tapam. I farem 1, 2, 3. 3 onadetes. Es veieu? Ja tenim l'ala feta. Ara farem el cos. Una miqueta gruixudet cap aquí. I li farem la cua. Jo li faré una cua recargolada que de fet en seran dues. Apunta així. En forma de fletxa. I apa. Ja tinc el drac dibuixat. Agafem les tisores i el retallem. Morro. La part de l'alta és punxeguda. La part damunt de l'ala. Corba cap amunt. Corba cap avall. La part del paraigua que dic. I les 3 puntes. 1, 2, 3. Si aquesta part us costa de fer, podeu demanar a una persona gran que us ajudi. No fa res. Aquí la qüestió és acabar amb un drac que faci patxoca. Punta de fletxa, a la cua, i apa, ja gairebé està. Si no voleu que tingui dues cues, doncs el que podeu fer és
obrir-lo, mira quina gràcia que té. Podeu retallar una de les cues així, patapum, i només en tindrà una. Però a mi em fa gràcia un drac amb dues cues. Fa més faradat. Vinga, i ara el que farem, ara ens toca decorar-lo. El decorarem per totes dues bandes. Jo l'únic que faig és repassar les vores amb un rotulador, però si voleu dibuixar-li, jo què sé, espines així a tota la part de l'esquena, doncs li podeu fer. Si li voleu fer berrugues, unes de grans, unes de petites, així, per aquí per allà, també ho podeu fer, amb diferents colors, si voleu. I el que faré serà repassar tota la vora amb aquest rotulador negre. I després faré les ratlles de les ales. Com voleu dir? Doncs mira, agafeu des de la punta d'aquí dalt cap a cadascuna de les 3 puntes de l'ala, fem així. Una miqueta de curva, 2 i 3, com un ratpenat. Veieu? Ara farem l'altra banda. La galta, la part de dalt de l'ala, cap a baix, i ara 1, 2, 3 puntes, i ara així, 1, 2 i 3. I ara acaba de repassar el cos, la cua, així ben calculat. Jo els dracs me'ls estimo molt. Ja sé que són els dolents de la pel·lícula en la història de Sant Jordi, però a Catalunya, de fet, els dracs ens els estimem molt. Si heu anat mai per Barcelona, veureu que hi ha moltes representacions de dracs a l'arquitectura dels edificis. La Casa Batlló, per exemple, està dissenyada en forma de drac. I si no ho sabíeu, això és una cosa que podeu preguntar als avis i als pares, que us ho ensenyin. Una foto de la Casa Batlló i veureu com el terrat de la casa és el llom del drac. Té molta gràcia. Vinga, he repassat la part de dalt, fem la part de baix també. Que ja està mig fet. Aquest rotulador passa molt d'una banda cap a l'altra. 1, 2, 3 ratlles. Aquí. Una, 2, 3 ratlles. Part del cos, la cua. Cos així. Faig una mica més de pressa perquè amb els vídeos sempre faig una miqueta curta de temps. Perquè si em donen temps jo m'allargo. Tampoc tenim tot el dia. I ja està. Aquesta és la part de baix. I això és del llom. La part de dalt el deixem així cap amunt i ara li enganxarem l'agulla d'estendre la roba. Agafem la cola. A mi m'agrada fer servir un pinzell perquè és una manera més acurada d'aplicar la cola. Així. I pintem l'agulla d'estendre. Aquí és la part de dalt. L'enganxem. Fixeu-vos-hi bé, La part que obre l'hem de posar a la part del cap. Però no l'enganxeu aquí al davant del cap, no. L'enganxeu just, que comenci just on comença l'ala. Així. Apretem ben fort, Mentre esperem que s'aixugui, agafem un dels retalls que ens han quedat, de paper aquest, i fem una tira força llargueta. Així, més o menys. Aquesta tira l'enganxarem aquí, a la pinça d'estendre.
Posem cola, una miqueta de cola aquí, just aquí a la punta. Just aquí a la punta, Posem la tira així. I després agafem les ales, la posem així, posem cola a les puntetes de les tires, i a la punteta. I a la punteta aquí. I enganxem les puntes de la tira a les ales. Així. A veure si avui me n'hem sortit. Hem de fer així. Agafem una estoneta que s'acabi de collar, que s'acabi d'enganxar. Les podeu fer lliscar cap amunt. Com més amunt de l'ala vagi, millor. Fent-la lliscar cap amunt mentre s'aixuga. I ara m'esperaré una estoneta abans de fer-lo volar. Un cop s'hagi eixugat la cola, veieu bé com queda? Ara, en teoria, el podríem fer volar. Mirem? Fem així? Ja el teniu? Un drac volador? Vinga, carinyos. Feliç Sant Jordi. Que disfruteu. Adéu. Gràcies, Núria. Feliç Sant Jordi. Ostres, és molt interessant aquesta manualitat. I recordeu, tots grans i petits, que podeu veure aquest programa, que sí, Cristian, per si volen, per si els ha quedat pendent alguna part de la manualitat de la Núria, el podeu veure penjat al programa a Casals en xarxa, el programa de Xocolata i Contes. Que sí? Les endevinalles. No, espera, que estava dient que si algú li ha quedat pendent d'acabar la manualitat de la Núria, poden veure el programa de nou. Esclar, sempre. On el poden trobar, Cristian, el programa? A YouTube i Facebook. I tant. Exactament, perquè potser ens ha quedat alguna part pendent. Cercant Xocolata i Contes. Exactament, buscant Xocolata i Contes a YouTube o Casals en xarxa, d'acord? Ho podeu trobar perfectament. I ara ve una secció, estem ja acabant el programa, però ve una secció que és molt interessant, perquè es tracta de saber de què, ja no me'n recordo, què és el que havíem de fer, Olga? Ara ve una secció molt d'endevinalles i jeroglífics. Això mateix, endevinalles i jeroglífics, endavant! Activeu els micros, així podeu participar. Es veu bé, vull dir, està ben compartit. Fantàstic, es veu molt bé, Olga, gràcies. Bé, doncs, avui us he preparat endevinalles i jeroglífics sobre animals i éssers fantàstics. Gràcies, Bernat. I ara, a veure, ara, el primer diu així. Diu de color verd soc i per la boca trec foc. Per la boca trec foc. El drac de Sant Jordi. Vaig, vigila, que s'equivoca el foc per la boca. Què serà? Què serà? Una granota. Molt bé! Sí senyor, el drac de Sant Jordi. Un drac. Molt bé. A veure què és l'altre. Com es deia aquell drac que era màgic i que vivia al fons del mar? Com es deia? Molt bé, el cap. Molt bé. A veure què és l'altre. Qui era aquella bèstia que fa molts anys habitava en un estany català? Compte, no et banyessis pas allà, t'hagués pogut menjar. Quin era el conte que hem dit? El monstre, com es deia? El monstre de Banyoles. Molt bé.
El monstre de Banyoles. El drac de l'estany El de drac de Banyoles. l'estany. Molt bé. A veure, Una aquesta cançó altra. també, el monstre de Banyoles, eh? Sí que sabeu la cançó del monstre de... Cavall i tinc el cavall al mig del front. Diu, tinc el cos d'un cavall. Diu, tinc el cos d'un cavall i tinc una llarga banya al mig del front que guareix tota malaltia. Apa, endevina qui sóc. Qui penseu que... Qui creieu que pot ser això? Un unicorni! Molt bé, un unicorni. Sí, senyor. Molt bé. A veure, aquest jeroglífic, a veure si sabeu. A veure si sabeu de què. A veure. Vamos a ver. Això és dir. La leyenda. Quina nota musical és? Potser el Noeu, l'Àngel, que estaven de Sí, ese es el programa Chocolate con. La, dogui. La primera nota és un la. Molt bé. Lagui. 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 Ra. Guita. Ra. La guita. La guita. La guita del correfoc. Molt bé, la guita. Sí, senyor. La guita. Aquí la tenim. Molt bé. A veure aquesta altra. No. Sense el lat. Ja? Ja. Galata. Gegants. Com gegants, molt bé. Sí, senyor, els gegants. A veure aquest altre. El cavall desbocat del gegant malquirbat. No sé. Ui, aquest no el coneixem. A veure. Una pista, Olga, dona'ns una pista. Comença per M, la lletra és una M. No era aquell cavall que teníem a la visual. És Xana o no Xana? Un cavall. Hi havia dues gines i tot. Després de la M té una U? Sí. Apa, ja tenim dues. M i U. Com? Mulassa. Molt bé, sí senyor, la mulassa. Sí. A veure aquesta altra. No he tingut mare, vaig matar el meu pare i amb el meu mirar tothom puc matar. Aquesta és una mica difícil, Una criatura que amb la seva vista pot matar algú. Ai, no ho Potser l'Àngel ho sap. La medusa? Sí, diu. La medusa! La medusa! No. Com? Un drac? No és un drac. L'Àngel potser ho sap. A veure, dona'ns una pista, Olga, dona'ns una pista. A veure, és que... Però és que no, ara no recordo... Fort. Que no recordo per quan comença. Acosta't aquí a l'ordinador, digues fantasma i fort. El cap porta alguna cosa especial? El fantasma diuen per aquí. Medusa! No és medusa, és que és un animal una mica estrany. Com una serp, una cosa estranya. Una. No, una... Com es diu la serp del Harry Potter, aquella? Basilisc! El basilisc! No, ben bé, a veure. Bueno, us dic la resposta perquè és una mica difícil, eh? Una cobra? No, el basílac. És el que ha dit, és el que han dit des d'Anglaterra, el basilisc. Molt bé, és que no ho he sentit. Va. Sí. Sí, molt bé. A veure, aquesta altra. Espera, dic, si en el fons d'un gran llac em vols trobar, escòs que hauràs de viatjar. Qui són? El llac Ness! Aquell monstre del llac Ness! Molt bé, que també... El monstre del llac Ness, molt bé, que també hi ha una cançó, que sabeu la cançó del monstre del llac Ness? No la coneixem. No. Molt bé, doncs, és el monstre del llac Ness. Ui, mira-te'l! Ostres! A veure, aquesta altra... Això és un jeroglífic, a veure si l'endevineu.
Ah, sí, sí. Crec que és molt baixet, molt baixet, molt baixet. Folla. La llet, això és la llet. Follet, molt bé, follet. Molt bé, el follet, sí senyor. A veure aquesta altra. Diu, tinc una nàpia que es pervera i m'agrada molt volar. Porto un vestit estrambòtic, vigila, et puc encantar. Quin ésser fantàstic Un nas creieu? molt gran. Un nas molt gran. volar, vestit estrambòtic, et puc encantar. Va vestida de negre Sí, sí, de negre, sí. i vola amb una Molt fort. Molt bé. Una bruixa, molt bé, la Sí, les bruixes bruixa. tenen un nas molt gran i et poden encantar amb màgia. Aquesta, diu, sortim per la nit, travessem les parets, surant, espantem a la gent amb un llençol blanc. El fantasma, El fantasma, sí senyor. I Que fort. forquilla de, Ah, espera, forquilla de flames, flames, roig roig com un pebrot, pebrot, les banyes ben dretes, la cua de foc. A veure, Júlia, a veure. Una forca. Jo no m'aporto una forca i Diable. vermell. Molt bé, el dimoni, sí senyor. Sí, molt bé. I l'última, aquesta ja és l'última. Diu així, diu, som menuts, molt menudets, vivim milers en un canotet d'agulles que trobaràs per dins d'algun bosc i ens fa sortir de casa, no pararem de fer les mil i una feines. Apa, endevina qui som. Qui creieu qui som? Vam sentir abans. A veure si ho A veure, Ni... més Heu fort. escoltat bé? Ni... Heu escoltat bé abans? Heu escoltat bé? L'Àngel. A veure, fort. No us he sentit, No us he sentit a Equador, No us he sentit a Quito. Fort. Home. Mana. Ens diuen per aquí. Com, Mina? Mina. Mina motiva. Àngel, Àngel. Minarons. Molt bé. Sí, senyor. Sí, és clar. Els maneirons. Els maneirons. Bueno, no eren els nans, nois. No eren els nans. Doncs ja està. Sí, que l'última, vivim al bosc i quan es fa de nit comença la màgia. Arribant la mitjanit volem i juguem. Il·luminem tots els estels, il·luminem la foscor com fanalets de colors. Qui som? No, has d'estar com el Martí, al costat del Martí. De llum. És que pensava. Vivim al bosc. A veure, molt bé, i quan es fa de nit comença la màgia. Arribant la mitjanit volem i juguem sota els estels i il·luminem la foscor com fanalets de colors. No són cuques de llum. Avancen. No, les bruixes ja han sortit. Volem i juguem sota els estels. Han dit... Ja han dit que no, les cuques de llum han dit que no. Ha de ser mitològic. Molt bé, les fades. És que no les fades. Digueu les fades. Molt bé, les fades i els follets, molt bé. Molt bé, les fades, sí senyor, molt bé. I els follets, també, aquí engloba tot. Doncs ja s'han acabat les endevinalles, espero que us hagin agradat. Gràcies, Olga, molt bé, molt bé. Moltes gràcies. I estem ja a punt d'acabar, Cristian, i acabarem amb una cançó. Home, tant. Vinga, va, és que no s'escolta bé, no s'escolta molt fort. Mira aquests quants n'hi han de nens. A veure, parem atenció, sí, que s'escolta. Està aquest noi. Aviam si aquesta la seva diu. Ai, adéu, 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 ai, adéu, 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 ai, adéu, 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 ai, adéu, adéu, adéu,
Ai, adéu, adéu, adéu. Ai, adéu, adéu, adéu. En castellà seria adiós, adiós, adiós. Adiós, adiós, adiós. Adiós, adiós i adiós. Adiós, adiós, adiós. Com seria en anglès? Va, goodbye. En anglès també seria. Som-hi, va. Goodbye. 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 Vinga, ara aquí. Vinga, se lleva ja. Llavors aquí és el que ha. Mira bé. Ens farem aquí a treballar. A veure com seieu, sisplau. Vinga, aneu seient allà, fill. Vinga. Són més alts al darrere dels serveis. Més enllà, més enllà. Ja, més enllà. Oi, que macos. Podem ensenyar En italià, va, com li diríem? Arrivederci. Ciao, ciao. Arrivederci, ciao. Ciao, ciao. Arrivederci, ciao. Ciao, ciao. Arrivederci, ciao. Vinga, va, quina altra, va. En sabeu alguna altra? Amb alguna altra llengua. Amb alguna altra llengua. Qui ho sap? Hem d'anunciar la gent que hi ha. A veure, Elios, en saps una, tu? Oi, no sé si... No et sentim. Vinga, seiem tots el drac, sense tapar-nos la cara. Tranquil·la. A veure aquests somriures, aquests nens. Mira. Molt bé. És que maco. Adéu. Feliç Sant Jordi. Bueno, Feliç Sant Jordi. Adéu, adéu, vinga, feliç Sant Jordi, clar que sí, vinga. hola, príncep. I ja mateixes, quan sí? Adieu, Francesc. Va, som-hi. Adéu, adéu, La truita sí està dintre d'una sueño, carinyo. Molt bé, em sembla que donem ja per acabar. Adéu, feliç Sant Jordi. Moltes Sant Jordi. Espereu. Sí, i tu canal. Tu ets el informàtic? Una altra xocolata i contes. No. Adéu. Adéu. Xocolata i contes, xocolata i contes, xocolata i contes, contes i cançons. Xocolata i contes, xocolata i contes, xocolata